el mayor beneficio para la ciudadanía valenciana es que ustedes no vuelvan a gobernar. Així és clar. I vindre així a presentar les resolucions, les propostes de resolució a pes no és treballar per als ciutadans. No, senyor. No, senyor. Señorías, por favor. Vosaltres el que heu volgut és boicotejar el debat polític, perquè nosaltres, des d'ací, portem els 2 anys negociant i pactant de manera permanent en tots els grups parlamentaris. I quan es demana un poquet de rigor i un poquet de serietat, ens trobem en una porta tancada. Això és el que passa. Això és el que passa. I ara estan patint les conseqüències. Ara estan patint les conseqüències. Sobre el Consell de Transparència, anem a veure. Però si el Consell de Transparència el dissenyarem vosaltres, si nosaltres el que estem és arreglant el seu desaguisado, si és que són vostès els que decidiren com tenia que ser el Consell de Transparència i la llei de transparència, i nosaltres arreglant-lo, este desaguisat i tants altres, perquè així el govern del Botànic se dedica a governar i a arreglar el que vosaltres deixareu mal, de manera permanent, que ho fa un poquet tot més difícil, però ahí estem, treballant per la ciutadania. I l'agència antifrau, mire, l'agència antifrau és absolutament necessària i imprescindible, i si haguéssim tingut una agència antifrau, moltes de les seues mangarrufes segurament no haurien passat mai.